No va ser fins 2 anys més tard que la Martina Tar es va assabentar que hi havia un moment, previ a deixar de parlar, en què alguns d'aquells malalts, tot i haver-se passat mesos fugint de frases que aconsellaven enfrontar-se al que hi havia més enllà de portes i finestres, sortien a passejar. S'aturaven al pont principal i es quedaven mirant-se al riu. Hola, bona tarda. Avui us vull presentar una obra que s'ha publicat fa molt poc, al novembre del 2012. Es tracta de No et miris el riu, de la tarragonina Mònica Batet. És una obra que ha rebut molt bones crítiques i per això de seguida el vaig voler agafar a veure si estava d'acord amb aquestes crítiques. L'autora és una tarragonina, com he dit, que fa poc que publica. Aquesta seria la seva segona obra. La primera es deia L'habitació grisa i va ser publicada per Empúries després de guanyar l'any 2005 el Premi Just M. Casero. A part d'això també ha publicat assaig. És professora de català a la Universitat Rovira i Virgili i també col·labora en diferents mitjans de comunicació culturals. De què tracta aquesta novel·la? Doncs bé, és una història que transcorre en una ciutat centreeuropea amb un riu, fa pensar en el Danubi, d'alguna manera, però no se'n diu el nom de la ciutat. I llavors en aquesta ciutat passen uns estranys successos, passen tota una sèrie d'ofegaments que tenen lloc al riu i són atribuïbles a diferents causes. N'hi ha uns que són per una estranya malaltia que afecta a unes persones en concret. Aquesta malaltia succeeix perquè les persones es comencen a deprimir, es comencen a tancar amb elles mateixes, al final acaben passejant per la vora del riu i de tant mirar el riu, com el títol ens indica, doncs acaben llançant-s'hi. Hi ha altres ofegaments que són atribuïbles a imprudències, com poden succeir en qualsevol platja, en qualsevol riu, i fins i tot també hi ha ofegaments que tenen lloc a causa d'una estranya llegenda que ens parla d'una estàtua misteriosa enfonsada en aquest riu. És una novel·la que sorprèn perquè combina diferents històries entrellaçades i tot unit per un ambient com a molt tèrbol i molt misteriós, no saps ben bé mai cap on anirà la història, i amb el riu, aquest riu del títol, com a protagonista absolut de totes les accions dels personatges que transiten per la novel·la. Us recomano aquesta novel·la, primer que tot, ja d'entrada per la portada, perquè és preciosa, igual que el títol és molt suggeridor, i perquè és una història de misteri que us enganxarà tant que des que la començareu a llegir no podreu acabar fins que hagueu acabat tota la història. L'editorial, que és una petita editorial que l'ha edita, que és Meteora, està fent molta promoció de l'obra i dins de la seva pàgina web trobareu molta informació relacionada tant amb l'autora com amb les crítiques que s'han fet d'aquesta novel·la.